Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui, des del municipal Josep Pons i Ventura, perquè parlem de futbol, del Club Futbol Cubelles, i ho farem en companyia d'una de les persones més importants al llarg d'aquests 50 anys d'història de l'entitat, en Josep Serra i Vallès. Josep. Hola, bona tarda. Gràcies per atendre'ns. Estem, doncs, com ell que diu, encarant ja el darrer trimestre del 2018, justament un any en què, juntament amb l'any passat i aquest any, la temporada 2017-2018, estàvem commemorant el 50enari del club. Com has viscut aquest any, aquests 50 anys d'entitat? Ha sigut molt emotiu i en recordar-se de les primeres èpoques que vam començar a jugar com a juvenil, l'època d'estar amb el primer equip, de la formació del futbol base i de com hem arribat fins a aconseguir categories, aconseguir jugadors d'un nivell bastant elevat i veure el que tenim aquí a casa. Perquè possiblement siguis la persona que ha estat més anys vinculada al club d'una manera o una altra. Sí, jo crec que, potser hi ha Lluís Pineda, però Lluís Pineda no està tant amb el club, però està amb el futbol, però amb el Club de Futbol Cubelles sí. Que per cert, la gent que coneixem, doncs home, és lògic, tothom t'associa a la banqueta, però tu arribes al club com a jugador. Sí. Quan arribes i com arribes? Jo vaig arribar l'any 72-73, la temporada, amb el juvenil de segon any d'aquí de l'entitat, i vaig estar 2 anys amb el juvenil, i després el següent vaig passar amb el primer equip. Jo jugava amb el juvenil del Segur, de Calafell, perquè abans això de jugada infantil, a l'Evi, tot això no existia gaire. Vaig començar de juvenil de primer any i el segon any vaig venir cap aquí amb el demà del Pineda. Per cert, una curiositat, de què jugaves? De lateral esquerre. Perquè ets esquerre amb el peu, és veritat. I em sembla que alguna vegada sempre duies els cabells molt llargs i havies tingut algun problema. Algun problema amb algun camp, sí. Alguna estrabada, no?, des del públic i tot, unes coses que ara afortunadament no... Me'n recordo el Riu de Villes, precisament, aquell no va ser una estrabada, va ser una enganxada amb un paraigua. Amb un saque de banda em van enganxar amb el paraigua, sí, però era molt típic aquella època on les valles estaven molt a la vora al públic del jugador i passaven cosetes d'aquestes. I escolta'm, i com es vas fer entrenador? Perquè em vas posar molt jove, oi? Sí, vaig estar jugant aquí quan estàvem al Cunit, vaig jugar també un parell de temporades, i em van proposar entre a Pineda, el Fonoll, el de la ferreteria, que llavors estava amb el Consell Comarcal, em van proposar, hi havia Joan Vidal també en aquella època, portàvem una miqueta tot el que era el Charlie Rivel, i allà vaig començar a l'any 80, els 3 anys que vaig estar amb el col·legi, perquè futbol base no n'hi havia aquí, jugàvem aquí al camp petitet, i a partir de llavors de l'any 83 ja vam pertànyer al Club de Futbol Cubelles. Aquella samarreta negra amb l'escut, que era el Charlie Rivel groc. Sí, totalment. Llegendària. Molt bé. I com arriba, ho apuntaves ara, però entrant una miqueta més al detall, aquest projecte una mica per dinamitzar, per impulsar la base aquí a Cubelles, perquè, què deies, havia un juvenil i poca cosa més, no? Sí, en aquella època, ja et dic, des de fins l'any 82 o així, no vam començar a tirar endavant tot aquest futbol base. A partir llavors ja del 83-84 ja es va anar formant amb un infantil, després amb un cadet, i vam anar pujant les categories i llavors d'això. A més va ser molt bo perquè aquell l'any 85, que em sembla que era l'època que jugava llavors el Murillo, jugava el Juan Ramon, Jaime, tots aquests van pujar inclús de categoria preferent. La màxima que hi havia llavors amb un infantil, quan aquí havíem començat feia un any a jugar una mica seriosament, no? Allò per cert, va ser espectacular, perquè estem parlant d'un municipi que aleshores era molt més petit que no pas ara, i és un infantil, doncs això, que arriba a la preferent. Vist en perspectiva, jo crec que deu ser de les fites més importants, oi?, que s'han aconseguit al club. Sí, a més, en aquella època hi havia un jugador que jugava a la selecció catalana, en aquest cas el Murillo, i per fer els partits de campionat de Catalunya que teníem que participar i tal, ens tenien que esperar a fer 24 hores perquè havia jugat amb la selecció el dissabte i teníem que anar a jugar els diumenges a la tarda a Manresa o a Girona, a la Selva del Camp que vam anar i tots aquests partits, sí. És a dir, que per aquí va passar el Barça i van passar els millors equips de futbol base, perquè el Cubelles, el que dèiem, va arribar a la màxima categoria en infantil. I què era el més complicat en aquella època per poder impulsar aquest projecte, per poder començar no només el cadet, que aleshores no hi havia cadet, era infantil, alevins... Sí, el principal era tenir uns entrenadors, uns monitors, que tinguessin ja titulació, encara que llavors no es demanava gaire, però que sí que tinguessin aquell nivell com a mínim per poder exercir d'entrenadors.
Llavors el que sí que aconseguíem era a través d'aquí entre Cubelles, la comarca i tal, Escolapis i tal, llavors venien els jugadors, començàvem a fer les categories i aquí teníem un equipet per categoria fins a arribar a juvenil, que vam començar una miqueta més tard. Era complicat perquè el que dèiem, que el municipi era més petit, suposo que també, a part dels entrenadors, que ara, per cert, el Cubelles no és només una escola de futbolistes, també és una escola d'entrenadors. Sí, sí. Perquè ara, quan estàvem aquí preparant, hem vist jugadors que són del juvenil, jugadors que estan debutant aquest any amb l'amateur. Molts han tret ara les titulacions de primer nivell, que els han fet aquí a l'institut precisament, i ara han de continuar fent les següents al pròxim curs. I doncs el que dèiem, que a banda d'aconseguir poder tenir entrenadors, suficients entrenadors com per poder tenir un equip en cada categoria, doncs també tenir jugadors, perquè clar, Cubelles aleshores, el que dèiem abans, era un municipi molt més petit que no pas ara, no? Sí, jo no vivia aquí, jo havia nascut a Cunit, estava vivint a Vilanova i venia a jugar aquí amb el juvenil del Vilanova. Amb el juvenil del Cubelles. Llavors, és el que vam aconseguir i tenir tot aquest... A partir d'aquesta època ja vam començar també a sortir a l'estranger, anàvem fent aquells intercanvis i tot allò va anar potenciant el futbol d'aquí. Això ens ho hem preguntat moltes vegades. Com va sortir això d'aquesta possibilitat dels intercanvis? Perquè es va anar a França, s'anava molt, però també a Itàlia, a Suïssa fins i tot. I és una de les coses que la gent que ha passat pel club més ho recorda, aquells intercanvis, aquells tornejos a l'estranger. Sí, vam començar en aquella època hi havia Lluís Pineda, hi havia el Paco Torres com a president, i vam començar a fer tots aquests moviments, ens posàvem en contacte amb unes entitats allà i fèiem aquell intercanvi. Vam començar, me'n recordo, a Sant Priet, Panazol, vam començar aquí a fer els primers tornejos aquests, que ara ja portem el 27, em sembla, internacionals, i vam començar en aquella època, però va ser molt agraït. A més, ja t'he dit, vam visitar molts països i molts llocs diferents. Gairebé, aleshores, allò que et diuen en l'àmbit comercial, un porta freda, vull dir, trucàvem a algunes entitats a veure si podien anar allà a disputar uns tornejos. Sí, bueno, hi havia més disponibilitat i el que ara fan, que per exemple fan diferents tornejos, Barcelona Cup, Salou Cup, o tot això, que tu t'apuntes allà, doncs hi havia aquesta... També vam anar a Eivissa, a través d'aquí a Santa Eulàlia, i anàvem a fer aquests intercanvis, sí. Escolta'm, més o menys, quan i com dona aquest salt de qualitat que ha fet el futbol base Cubelles? Ja hi havia qualitat, perquè parlàvem d'aquell infantil, però és evident que ara hi ha més de 40 equips a l'entitat, una barbaritat. Bueno, el principal va ser que al mantenir-se nosaltres en aquestes categories, mantenir primera i tal, hi va haver molta gent que es va preocupar de que aquí vinguessin jugadors de nivell, van fer seleccions i tot això va ser a partir entre l'any 99 i 2000. A partir d'aquí va fer un grup de tecnificació, es va començar a treballar i mira, vam començar a tenir equips que podíem... Bueno, en aquella època vam tenir totes les categories jugant a preferent, no? Vull dir que no era divisió d'honor, però sí preferent. I ara el que mantenim és el mateix treball. Aquell treball no s'ha perdut. El fem igual, amb un nivell de qualitat potser de jugador no tan exigent, perquè el jugador busca categories i se'n va a Gavà, a Cornellà, a Barça, que s'han anat jugadors, però molt petitets. Se'n van molt petitets ara. Ja no se'n van amb edat de 14-15 anys, sinó se'n van amb edat de 8-9 anys i se'n van a buscar en un altre lloc. Això, per una banda, clar, vulguis o no, és negatiu, perquè són jugadors que perds, però també parla de la bona feina que s'està fent aquí, perquè que equips de primeríssim nivell s'interessi pels jugadors de la formació del Cubelles, per tant, és un senyal evident de la bona feina que s'està desenvolupant. Sí, ja et dic, moltes entitats miren Cubelles i si hi ha algú d'aquí de la comarca que va a provar allà i li diuen que no tenen lloc, la primera opció de molts equips és que vingui aquí i es faci costat a nosaltres. Abans, justament perquè per tenir equips en totes les categories sempre s'havia de completar amb alguns nanos, principalment de Vilanova, hi havia alguns jugadors que podien venir de Vilanova, se'ls havia d'anar una mica a buscar, per dir-ho d'alguna manera, per acabar de completar una plantilla. Ara són molts nanos de fora, i nenes també, moltes noies també de fora, que volen venir aquí per formar-se i per poder créixer com a jugadors, com a futbolistes. La majoria és per això, perquè ells veuen que aquí el treball que s'està fent i el treballar més col·lectivament, ells poden desenvolupar més tota la millora que puguin fer, i aquí és molt bàsic. I la majoria dels nens venen cap aquí. Molts d'aquí a la comarca, ara hi ha més de la zona del Baix Penedès també en venen, que era potser Calafell agafava una miqueta més, però ara nosaltres no ens podem queixar i al contrari, vull dir que tenim molta qualitat i els primers equips competeixen amb els millors. Aquí ve el Barça no a l'A, però ve el C, i nosaltres competim contra ells i
i no hi ha una diferència. Un element, m'imagino, un element que també ho deu explicar en certa manera, no? Fins a cert punt, que ajuda a aquest salt qualitatiu, m'imagino que és això, no? El fet d'aquest camp, òbviament, ha canviat moltíssim des que es va inaugurar a finals dels 70. Està clar que el fet de poder tenir gest artificial, de poder tenir aquestes instal·lacions, també expliquen aquest salt qualitatiu que ha fet el Futbol Cubelles. Sí, vull dir, tenir aquest camp, ja primer, quan era de terra, ja era un dels més grans i millors. Sí, era dels... comarca, això ja ni... Els que més agradaven, dels campos que a tothom que venien de fora sempre agradava més jugar. I ara, s'han mantingut més o menys les mides, és un dels camps on està molt agraït jugar i els equips que venen aquí, quan nosaltres tenim l'agressivitat i aquesta confiança en poder jugar d'aquesta manera, sempre som superiors. En què ha canviat més el futbol formatiu al llarg d'aquestes gairebé 4 dècades que portes treballant amb nanos joves? Bueno, ara els nens tenen tantes coses que per oferir-los només venir a jugar a futbol ja costa una miqueta. Però el que li agrada al futbol ve des de petitet i encantat. Abans només hi havia pocs esports i potser era el futbol l'únic que hi havia a Cubelles en aquell moment. Potser hi havia el hoquei també. Sí, l'hoquei ara farà 40 anys també, és el 78, si no m'erro. I clar, llavors n'hi havia gent per poder fer-ho. Ara, amb aquests nivells de quantitat de nens, hem aconseguit fer tot això. I aquest nivell ha sigut sempre a través de la formació, perquè ha sigut molt clar aquí com volíem treballar i com ho volíem fer. I les entitats d'aquí al costat no han apostat per aquesta forma i nosaltres hem seguit fent-ho, encara que hi ha hagut temporades que no hi ha hagut tanta boom ni tanta presència de nens, i les categories també havien baixat per lo que sigués i hem aconseguit una altra vegada refer-ho. I la metodologia, no? Això ha canviat moltíssim, ara ja tenim el vídeo, tenim formes de treball que no tenen res a veure amb aquella època que poder era més artesanal, i bé, ara també s'ha fet un salt important. Sí, pots demostrar jugades, com ho hem de fer, què hem de repetir, què estàs fent malament, com ho estàs fent malament, i això és una millora molt ràpida. I la relació amb els pares? Ara són menys intrusius que abans o això no canvia? No, això és pitjor que abans. És pitjor que abans? Molt pitjor. Abans els pares veien el seu nen, si algun jugava més, jugava menys, es queixava més o es queixava menys, però ara tot és una queixa constant. Vull dir, el que tenim que millorar és que els nens venen aquí, venen a jugar en una categoria on ells poden desenvolupar el que saben, i el que no poden és buscar que jugui en una categoria més alta, que allà jugarà menys minuts, no serà formatiu pel nen, al final deixarà el futbol i al final no aconseguirà divertir-se com s'ha de fer. I el que volen moltes vegades és jugar en més categories o jugar amb els seus amics. Però d'això amb els pares és una mica més complicada que abans. Escolta, tu que no desvetllo cap secret, tu que ets un perico declarat, Guardiola ha fet molt de mal al futbol? No explico. Ja sembla, hi ha gent que diu, ostres, és que ara tothom vol jugar com Guardiola, i clar, per jugar com juga Guardiola no és fàcil, has de tenir unes eines i has de tenir molt de pressupost. Jugar com ha fet o ha intentat el Guardiola i ho ha aconseguit amb el Barcelona és que es vegi un futbol on hi hagi molta toca, aquí la majoria dels equips volem intentar fer tot això, però clar, els jugadors el que han d'aconseguir és que tinguin un nivell ja personal i a partir d'aquí ja passar a fer-ho col·lectivament, però si ells ja no tenen aquest nivell coordinatiu i no tenen aquest nivell de poder canviar d'orientació, que nosaltres estem molt seguit repetint-ho, doncs això costa més, però bueno, ho aconseguim jugant d'una altra manera, fent que el jugador es desplaci cap aquí i cap allà, i això és el que intentem, però el futbol aquest ha sigut sempre, jo crec que és profitós per jugar. Anem acabat, però m'agradaria fer-te una darrera pregunta que bé, jo suposo que més d'un també se la deu fer. Et jubilaràs entrenant, no? Home, moltes ganes he tingut de no implicar-me tant, no tenir un horari fixe i tal. Però sempre baixo quasi cada tarda per fer una cosa determinada, per ajudar amb el que sigui, i ara m'han enredat una miqueta o m'he deixat enredar i ara soc de la junta directiva. A partir d'ara és l'únic que em quedava ja. Ajudar una miqueta a la junta directiva, tampoc de la part esportiva. Ajudar-me amb el que pugui i amb el que pugui fer els vells. I ara sí, sempre hem parlat que sempre has estat sobretot molt implicat pel que fa al treball, al camp, amb el futbol base, tot i així també has tingut alguna experiència a la banqueta del primer equip.
i a més sempre s'ha estat molt a sobre, com és obvi i evident. Aquest any sembla que la cosa va bé i esperem que es pugui tornar a aconseguir l'ascens aquest any, oi? Pinta bé, no? Que sí, esperem que sí. La il·lusió hi és, i també la qualitat dels jugadors i tot això. El nivell potser competitiu dels altres equips, potser l'any passat hi havia 2 o 3 equips amb un nivell semblant al nostre, i els que nosaltres vam punxar al final, a les últimes jornades, i aviam si aconseguim arribar al final. Jo crec que aquest any es pot ser un nou any d'aquests del Cubelles. Que el que dèiem, aquest any pràcticament no s'ha fitxat pràcticament res, el que s'ha fet és pujar 3 nanos del juvenil, d'aquells que a més tenen un gran nivell, l'Errada, com el Jan, com el Joaquín, vull dir que són jugadors que de fet ja havien debutat amb el primer equip, sent juvenils. Sí, de fitxatges molt pocs, no he vingut. Només ha vingut el Nil i el porter. I el porter, sí. Tot el més ha sigut, ja el teníem aquí o estaven amb els equips base. Doncs Josep Serra, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Esperem que aquesta premonició es faci realitat i que també puguem gaudir d'un ascens del primer equip, que en tenim moltes ganes. I el que dèiem, ara toca fer de directiu, ajudar, donar un cop de mà, però jo crec que sempre t'acabaran enredant. Jo crec que a la banqueta, treballant amb els nanos, que és una cosa que t'agrada moltíssim, jo crec que sempre et veurem allà. Jo crec que sí, serà el punt final on ja està que pugui arribar aquí. Doncs moltíssimes gràcies, Josep Serra, per haver-nos acompanyat. I bé, fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Ens retrobem en properes edicions amb nous protagonistes, nous veïns de Cubelles. A reveure.